Soc la Sofia. Soc la Eva. Vam anar a 1994. Sí, al Camp de Solidaritat, jo al Salvador. I jo a l'Uruguai. Jo soc l'Anna i vaig... Hola, perfecte. Ens coneixem la Lorena i jo del Camp del Salvador. Jo vaig anar a Morazán el 2001. Jo vaig anar l'any 2000. Nosaltres som del Camp de... Bolívia. 2004. 2006. Hola, nosaltres som el David i la Bego. I la Bego, això mateix. I ens vam conèixer aquest any. Vam anar al Senegal l'any 1991. 91. Per tant, vam... bueno, fa 25 anys, igual que el setem. Bo! Li! Vi! Ah! 2009! Viva mi patria, Bolívia! Una gran nació! Jo vaig fer Bacar 2004 a la Índia, a Camerún 2012 i Uganda 2013, com la Patri. Exacte, jo la vaig conèixer ella a Uganda i abans havia anat a Ecuador el 2012. Jo vaig fer El Salvador el 2013, on vaig conèixer l'Anna després d'implicant-me al pètal de voluntaris de camps i després el 2015 vaig repetir El Salvador. Por ella doy mi vida, también mi corazón. MST 2006. El Perú, El Salvador, Argentina, último 2009. Brasil 2011, Bolívia 2012, Ecuador 2013. Honduras 2004. Camerún 2012. A més de compartir el camp de treball, doncs ens vam conèixer i ara fa 25 anys que compartim vida també. Esto es una experiencia sin retorno. I la trobada d'avui, què et sembla, Sofia? Molt bé, molt maca. És que ara, per exemple, estem aquí les tres amb una samarreta vermella dels 25 anys de camps que ens explica, ens fa partícips d'una xarxa que és molt gran. I vosaltres us animeu? Uneix-t'hi tu, escolta, que necessitem gent. Viva Bolívia! Viva! Viva!